Estem a Moixent i anem a parlar en la colla de campaners, en Felipe Sánchez. Felipe, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el motiu és que s'ha recuperat el toc d'ànimes i sí m'agradaria que ens parlares d'este toc. Este toc és sobretot per a resar per els difunts. És un toc que se realitza per la nit. Així Moixent l'hem programat a les 9 hores de la nit, a les 21, després del toc de les hores, i sobretot és una invitació per a resar per als nostres difunts. També hem recuperat, a part del toc, és la campana que ho feia, que a més este any complix 225 anys, que és la campana més antiga del campanari i la segona més antiga de Moixent, que està dedicada a Sant Pere, a Sant Isidre Llaurador i a Sant Antoni. Entonces, és una campana que és un toc senzill, se realitza de manera que la campana de forma discreta realitza un colp, se resa un Pare Nostre, un altre colp, un Pare Nostre, un altre colp, un Pare Nostre i acaba amb dos colps seguits. Molt bé. Per què motiu s'ha recuperat? S'ha recuperat sobretot perquè era un dels tocs que teníem pendents, un toc tradicional que teníem pendents i volíem buscar una ocasió propícia per a incorporar-lo a lo que és la programació a l'ordenador de les campanes. Ja hi ha altres tocs que s'havien recuperat i s'han incorporat, però ens faltava el toc d'ànimes i justament a l'acabar l'any Sant de la Misericòrdia i enguany coincideix amb el 225 anys de la campana que realitzava el toc, doncs hem cregut convenient incorporar el toc tradicional d'ànimes. Sí, ha sigut fa uns dies, no? Sí, va ser el dia 16 de març, que van vindre els tècnics d'Electrorecamp, que tenien que fer una coseta en la sala de les campanes i aprofitant la visita vam incorporar el toc al programador. Molt bé. Què altres tocs feu des de la colla de campaners? El que són tocs tradicionals, el tema d'oració, hem recuperat el toc de l'Àngelus, el toc d'ànimes, després els tocs de missa diària, que ho fa també la campana Santa Maria Mare de Déu, el repic festiu tradicional també de Moixent, l'alçar a Déu, que també a part dels diumenges es realitza alguna vegada en solemnitats, l'alçar a Déu tradicional. Després, tenim constància, no sabem la forma d'execució, però sí que tenim constància de que en 1943 hi havia un toc que seria el toc de sermó, i en 1944 tenim un altre toc que se diu el toc de confessar. Sí que executem mateix el toc de confessar segons se realitza en altres pobles, però no sabem l'execució que se realitzava així i quina campana se realitzava així. Després també fem altres tocs com voltejos, com el volt de les Tres Grans, un alçar a Déu solemne, també segons la categoria de la festa realitzem uns tocs segons la categoria de festa, segons sants de devoció popular, festes menors, festes majors, festes de sants de carrer i després les solemnitats. Molt bé. Bueno, Felipe, ara anem a muntar el campanari i anem a escoltar aquest toc. Vale. Bueno, Felipe, estem així dalt del campanari, ja han escoltat ja aquest toc. Sí, com ho podeu sentir, la campana sobretot té un so molt nítid i brillant, que té 1792, i és la campana dedicada a Sant Pere, a Sant Isidre Llaurador i Sant Antoni, amb unes inscripcions en llatí, que ho diuen, a més del seu fonedor i el rei que estava entonces. Molt bé, què destaquem d'aquest campanari? El campanar podem destacar que és peculiar per la forma del pinàcul que té, però té les seves avantatges i inconvenients. Inconvenients sobretot de que quan plou, dalt en la zona del Calvari, se contrau ahí tota l'auia i tens les humitats i tot això, i si no tens manteniment, a la llarga té les seues conseqüències. I també el tema de no abusar de les campanes. Durant 20 anys s'ha restaurat el campanar 2 vegades, entonces tot ha sigut degut a abusar dels voltejos de campanes. I també, com no hi havia tocs manuals, tot això ha sigut el tema d'agrietament i desconxament del tema del pinàcul. Ara, a l'haver tocs manuals, intentem sobretot preservar el campanar i sobretot que no se restaure, sobretot si se té que restaurar, que no ho coneguem per lo menos. I després, sobretot, és un poquet estret, però dins de lo que cap poden tocar les campanes. És un campanar amb 8 campanes, 6 que se van restaurar en l'any 2006-2007 i 2 procedents de 2 cases de camp que van estar a punt de ser robades. Han muntat, ara anem a baixar ja del campanar, però Felipe vol afegir alguna cosa més. Sí, a part de les 8 campanes que tinguem en el campanar, que totes tenen un nom, una dedicació a un sant, o inclús n'hi ha una que diuen Nieves, que té el nom d'una persona, doncs tenim la matraca, que també és un toc que van recuperar l'any 2012 i que té gravats les efígies de cada una de les cofradies i de l'Hermandat de Moixent. I la matraca que s'utilitza sobretot el dijous i el divendres i per als tocs de convocatòria de la vigília pasqual. Molt bé, vinga, moltes gràcies. A vosaltres.
Bueno, Felipe, així tenim el llibre de firmes i voleu que firmem nosaltres també. Sí, és sobretot un llibre de firmes on han firmat don Carlos Osoro, que va ser l'arquebisbe que va pujar al campanar, així en el 2013, firmes d'autoritats d'ací de Moixent, com l'anterior alcalde, l'actual alcalde i consellals, i les persones els campaners que van vindre a la trobada de campaners valencians el dia 15 d'octubre del passat any, també van deixar constància d'aquesta visita al campanar de Moixent. Pues des de Meca Local i la televisió t'anem a fer també aquesta constància. Gràcies. Moltes gràcies. Tenim un món petit que no apareix als mapes, un tren a l'infinit i un vol sense tornada. Si vols venir-hi amb mi, no portis equipatge, ja saps com és aquest camí.